Bona tarda, si us sembla, començarem. Jo sóc en Carles Serra, junt al rector de la Universitat de Girona per a temes de compromís social i m'han demanat que presenti aquest tercer cicle de debats de la Universitat de Girona, titulat Europa entre els ponts i les fronteres. Primer de tot vull aclarir que ho faig en substitució del rector, que per compromisos reals, que no eren previs, han estat sobrevinguts, però són de veritat, no ha pogut venir. Sí que s'ha ofert de poder venir en alguna de les altres sessions dels debats o fins i tot a la cloenda. Per tant, demanaria que excusem la seva presència. Abans de començar amb la presentació, sembla que és de justícia fer el que pertoca, que és expressar primer de tot l'agraïment a les persones que han assumit el pes de l'organització dels debats d'enguany, que són en Quim Bruguer, professor del Departament de Pedagogia, en Marco Aparicio, professor del Departament de Dret Públic, i en Mustafa Shaimi, estudiant del Departament de Filosofia. Gràcies per la seva dedicació i gràcies per l'encert en el disseny d'aquests debats. Els debats són una aposta del rector i de l'actual equip de la Universitat de Girona, que tenen una idea molt clara de què és allò que s'ha d'exigir a la universitat pública. Tenen clar que a la universitat se li ha d'exigir qualitat en la docència, se li ha d'exigir ambició i qualitat en la recerca, però se li ha d'exigir també capacitat d'impacte i de retorn a la societat. Aquesta capacitat d'impacte de vegades se l'ha anomenat transferència del coneixement, una transferència del coneixement cap a empreses, cap a institucions, cap a les persones i entitats que treballen en àmbits diversos. Podríem dir que el coneixement de la universitat ha de ser útil, tot i que aquesta expressió sovint s'interpreta d'una manera molt reduccionista, com si útil hagués de ser sinònim d'utilitat pràctica, d'aplicabilitat immediata. Penso que això és un reduccionisme. La universitat ha d'ajudar-nos a avançar en tots els camps de coneixement i aquí rau la seva utilitat. Això vol dir filosofia, dret, filologia, enginyeries, etc. Però no només això, la universitat també ha de tenir una actuació socialment responsable. Ha de tenir l'habilitat, l'agilitat, la capacitat de donar resposta a aquelles qüestions que d'una manera més profunda interpel·len a la nostra societat. La universitat ha de saber posar en valor el coneixement que genera i aportar-lo per tal d'interpel·lar-nos a tots plegats, per ajudar-nos a superar llocs comuns i per oferir-nos noves maneres de pensar els problemes. D'aquí la idea dels debats. La primera edició d'aquests debats es titulava El procés de debat. Va tractar sobre temes com la identitat, el dret a decidir i la independència de Catalunya. La segona edició, Crisi econòmica i globalització, va abordar l'impacte de la globalització en temes cabdals com la democràcia, l'economia i l'educació. Enguany parlem d'Europa, ponts i fronteres. Qui pot dir que el tema no és d'actualitat després que ahir el nou president dels Estats Units ordenés no la construcció, sinó la finalització del mur que separa, jo diria que el nord i el sud. No separa només dos països, ni separa l'Amèrica rica de l'Amèrica pobra, perquè de misèria als Estats Units també n'hi ha i n'hi ha molta que és sagnant. Qui pot dir que el tema no és d'actualitat quan avui els pobles de l'Estat ens escandalitzem per aquest mur? Possiblement ens escandalitzem més que davant el mur d'aigua immensa que és la Mediterrània, o més que davant el petit mur, però molt efectiu, que hi ha a la ciutat de Ceuta, per exemple. Perquè es fa estrany pensar que hi ha uns murs que ho són més que altres. El tema és d'actualitat quan al nostre país arriben amb comptagotes persones que cerquen refugi, que fugen de la fam o de la guerra, com també amb comptagotes van morint dia sí dia també ofegats a la Mediterrània. La primera intenció era organitzar uns debats entorn al tema dels refugiats. Penso que encertadament es va optar per ampliar el focus. Encertadament perquè quan parlem de crisi dels refugiats no parlem de la guerra. Parlem de la incapacitat d'Europa, de les institucions europees o dels representants que hem escollit els europeus, la incapacitat, deia, d'estar a l'alçada d'una situació de crisi humanitària de primer ordre. De refugiats n'hi ha hagut sempre. Ara, no sé si és tan habitual contradiccions tan flagrants com la que viu Europa,
que d'una banda aixeca la bandera de la pau, de la solidaritat, dels drets humans i les presenta com a grans conquestes encapçalades en bona mesura pels mateixos europeus. I alhora gestiona aquests principis i aquests drets pretesament universals des del particularisme, la desigualtat i l'exclusió. D'aquí el programa que s'ha elaborat. Per entendre què passa a Europa, hem d'entendre de quina manera, quina ha estat la manera que Europa històricament s'ha posicionat davant dels altres pobles. Per això el primer bloc, que els organitzadors han denominat discursos, també podria ser mirades, i que possiblement es podria traduir en una pregunta del tipus: és que el racisme o aquesta mirada tan desigual que ha generat Europa forma part de la cultura i la identitat europea? O el segon bloc: la crisi dels refugiats és també la crisi del projecte europeu. És el conte del vestit del rei, allò que no el duia, que anava despullat. Una mica passa això. Alguns tenien un somni, en aquest somni van entreveure una Europa que ara sembla que no existeix. Què en queda d'aquella Europa quan sembla que molts ciutadans fan l'aposta pel retorn a les fronteres, per la protecció dels estats? En els debats plantegem si és possible encara una altra Europa. I finalment el tercer bloc, les fronteres. Poden servir per posar límits als drets humans? O més encara, les sabem reconèixer totes, les fronteres? Perquè si finalment són les fronteres les que atorguen drets, haurem de reconèixer també que dins d'Europa i dins de cada estat europeu hi ha més fronteres que no ens pensem. No és veritat que tots siguem iguals, deia Orwell. N'hi ha de més iguals que altres i de més desiguals. I alguns que viuen situacions molt desiguals. I molts viuen al costat de casa nostra. Davant d'aquesta crisi dels refugiats, hem de reflexionar sobre tot això, perquè això que identifiquem com a crisi potser no és una crisi, un mal agut. Potser és un mal que arrosseguem des de fa molt temps i que ara es posa en evidència. Per acabar, volia assenyalar que l'objectiu d'aquests debats és proposar idees i per això hem convidat a persones molt rellevants tant del nostre país com de fora. La Sophie Bessis, Michel Viviorca, Laura Zanfrini, Javier de Lucas, Manel Delgado i molts més. Però també hem volgut convidar a persones i col·lectius que des de fora de l'acadèmia ens interpel·len. Sor racisme, l'espai antiracista, Girona acull, casa nostra, casa vostra, perquè del que es tracta és de pensar, de dialogar i d'interpel·lar la realitat social, però també de deixar-nos interpel·lar o d'obligar-nos a ser interpel·lats per aquells que s'enfronten a aquests mateixos reptes des de l'acció, perquè fer també és una manera de pensar, de dialogar i interpel·lar la realitat. Abans de donar pas als debats, volia donar dues informacions. Sabeu que ahir a la ciutat de Girona va haver-hi una agressió sexual important. Hi ha convocada a les 8 davant de l'Ajuntament una concentració per manifestar el rebuig a aquesta agressió. Volia que ho sapiguéssiu. I en segon lloc, que ara tot seguit escoltarem l'Anna Quintana i la Sophie Bessis, però que sapigueu també que amb la Sophie Bessis demà a les 11 del matí a la Facultat d'Educació, al tercer pis, si algú s'hi acosta o demana consergeria ja li diran com s'hi arriba, es fa un seminari al qual totes aquelles persones que estigueu interessades i esteu convidats a participar-hi. Per part meva, res més, felicitar els organitzadors, desitjar que els debats siguin interessants i donar peu al que interessa, que són aquestes senyores que estan a la taula. Gràcies. Moltes gràcies, Carles. Bé, en el meu cas, m'han demanat els organitzadors que faci una presentació de la professora Sophie Bessis i ajudi una mica també amb aquesta presentació a embarcar aquest primer bloc del debat, que com ha dit en Carles, porta el títol de discursos. Començo per la presentació del currículum de la professora Bessis.
La professora Bessis és historiadora, de doble nacionalitat, és francesa i tunisiana, va néixer a Tunis en el si d'una família jueva, però fa anys que combina la seva estada a Tunísia i a França. Ella s'ha especialitzat bàsicament en les relacions nord-sud, en qüestions geopolítiques i especialment en la zona del Magreb i del món àrab musulmà. I dins d'aquestes regions, ella ha tractat i ha donat molta importància a la condició de la dona, a la situació de la dona. Ha estat també redactora en cap de diferents revistes, consultora de diferents organitzacions internacionals com l'UNICEF o l'UNESCO, i ha donat classes a la Sorbona en el Departament de Ciències Polítiques i també en l'INALCO, l'Institut Nacional de Llengües i Civilitzacions Orientals. Actualment, però, és investigadora associada de l'IRIS, de l'Institut de Relacions Internacionals i Estratègiques. No se me sent bé? No se sent bé? Ah, molt bé, perdoneu. Doncs actualment us deia que és professora, és investigadora associada a l'IRIS, a l'Institut de Relacions Internacionals i Estratègiques. Tenim algunes de les seves obres traduïdes, una que està molt relacionada, el seu contingut està molt relacionat amb el tema que ens parlarà avui, Occidente y los otros, Historia de una supremacía, o també tenim traduït Las emergencias del mundo, economía, poder y alteridad. I per citar també algunes de les seves obres dedicades a la condició de la dona al Magreb i en el món àrab musulmà, podem citar Los árabes, Las mujeres, la libertad, Mujer y familia en las sociedades árabes actuales, o Mujeres del Magreb, lo que está en juego. Des del meu punt de vista, és realment un privilegi poder començar aquests debats amb una conferència de la professora Bessis. Per què? Perquè, tal com veurem amb la seva xerrada, si us fixeu en el títol, es parla del xoc de civilitzacions. Bàsicament, el que fa la professora Bessis és fer una crítica a la teoria del xoc de civilitzacions, que va sorgir on? En el món acadèmic, en el món universitari, en els àmbits intel·lectuals. Va sorgir concretament l'any 93. El seu autor, és el que el va propagar, es diu Samuel Huntington, però quan Huntington fa la conferència i publica l'article titulat El xoc de civilitzacions, aquesta idea del xoc de civilitzacions era una idea totalment minoritària. Feia molt poc que havia caigut el mur de Berlín, l'any 89, i des d'alguns think tanks, des d'alguns laboratoris d'idees dels Estats Units, que tenen com a principal objectiu fer difusió i difondre les tesis neoliberals i les idees neoconservadores, van creure que després de la caiguda del mur de Berlín havia de sorgir un nou paradigma interpretatiu, que serà precisament el paradigma interpretatiu culturalista que ens criticarà la professora Bessis. No sé si som conscients d'aquest fet, que les universitats, el món acadèmic, el món intel·lectual, no només es dirigeix a la societat quan fa debats anualment, com en aquest cas, sinó que els discursos que generen a la universitat, com ara aquest del professor Huntington, en l'any 93 aquest discurs va passar pràcticament desapercebut més enllà del món acadèmic. Però al darrere tenia una potent fundació, la Fundació Olin, dedicada originàriament, finançada per una empresa de municions i d'armes lleugeres, que després es va convertir en una de les empreses més importants de l'àmbit químic en els Estats Units. La Fundació Olin se'n va encarregada de fer una difusió a nivell nacional i internacional d'aquestes tesis de Huntington, que primer apareixen en l'àmbit acadèmic, però que després, amb el capital de la Fundació Olin, que per cert
financia algunes de les universitats més importants als Estats Units, com Stanford, o Yale o Harvard, o financia també Foreign Affairs, una de les revistes de més influència pel que fa a la política internacional, on va publicar precisament Huntington aquest article de l'any 93 sobre el xoc de civilitzacions. Podem dir, per resumir, que abans del 89, esquematitzant molt, la interpretació predominant del món quin era? Dos blocs enfrontats, dos sistemes econòmics i polítics diferents, el comunisme i el capitalisme, i quan cau el mur de Berlín, com va dir Fukuyama, un altre producte d'aquests think tanks nord-americans, s'ha acabat la història. I què vol dir que s'ha acabat la història? Que l'únic que queda d'aquí a l'eternitat és el que tenim avui. El que tenim avui. Les lectures anteriors a l'any 89 posaven en primer terme la interpretació econòmica, la lluita de classes, per dir-ho breument. Les interpretacions culturalistes, les que ens criticarà intentarà de construir la professora Bessis, són les que apareixen a principis de l'any 90 i apareixen en el món acadèmic. Els discursos que provenen del món acadèmic són discursos que, si tenen la força i els mitjans necessaris per difondre's, què passa? Que ara estem a principis del segle XXI i la idea del xoc de civilitzacions ha anat més enllà del món acadèmic, forma part dels discursos polítics, no només de l'ultradreta, aquestes visions culturalistes i identitàries, d'aquesta manera d'interpretar els conflictes en el món, i formen part també del llenguatge de les persones quan parlen en el carrer. Per tant, em sembla molt encertat començar, crec, aquests debats amb dos discursos que han sorgit en l'àmbit acadèmic, per exemple el del professor Huntington, però també un altre discurs, perquè l'acadèmia a vegades ajuda a reforçar l'estatus quo, però també a vegades ofereix instruments per fer una anàlisi crítica i reflexiva, i planteja opcions alternatives, que crec que és el que ens fa la professora Bessis. No us he dit abans, quan he presentat el seu currículum, no us he mencionat el títol de la seva darrera obra. No està traduïda al català o al castellà. Porta per títol, és una mica difícil de traduir exactament, porta per títol Le double impasse. Un carreró, què ens passa avui? Estem en un doble carreró sense sortida. Per una banda, estem dominats per el que ell anomena un fonamentalisme econòmic, aquesta globalització neoliberal que ens diuen és fonamentalisme, segons la professora Bessis, perquè ens diuen que no hi ha alternativa. Quan no hi ha alternativa, sempre hi ha el perill del totalitarisme. Per una banda, estem amenaçats, tenim un carreró sense sortida, això no ens porta enlloc, aquest fonamentalisme econòmic, i per l'altra banda hi ha el fonamentalisme d'aquestes visions culturalistes identitàries del món. Aquests discursos que es generen des de l'acadèmia, sigui el de Huntington o la rèplica que li pot fer a la professora Bessis, aquests discursos tenen una gran incidència amb el tema que estem del debat d'Europa entre els ponts i les fronteres. Deixeu-me citar un text de Bauman que diu el següent: les fronteres no es tracen per separar diferències. No és que en el món hi hagin diferències i per això hem de crear fronteres, sinó ben al contrari, diu Bauman. És perquè hem traçat les fronteres que busquem diferències activament i ens fem sumament conscients de la seva presència. Aquestes visions culturalistes i identitàries del món que ens criticarà la professora Bessis són fronteres no físiques, però són fronteres, han ajudat a crear fronteres conceptuals que també separen. Les diferències, continuo llegint, les diferències, diu Bauman, són el producte de les fronteres, de la seva activitat de separació. Si em permeteu, abans d'acabar, faig també dues citacions més. Una de Homi Bhabha, que diu el següent:
El món s'encongeix per aquells que el posseixen. Aquelles elites, aquella minoria de ciutadans pels quals el món ens ha quedat petit, el món ha quedat encongit, perquè podem viatjar fàcilment a qualsevol lloc en poc temps del planeta. Per alguns, una minoria, el món s'ha encongit. Però diu Baba, per als desplaçats o els desposseïts, l'emigrant o el refugiat, cap distància és més esfereïdora que els pocs metres a través d'una frontera. És la primera vegada que utilitzo una imatge en una classe, en una conferència o en un congrés, però en aquest cas m'ha semblat que l'havia d'utilitzar, perquè aquests discursos que separen tenen efectes en el món real. Acabo amb una definició del racisme de Michel Foucault, que és la següent. Què és el racisme? Es pregunta Foucault. Diu, el mitjà per introduir el tall, recordeu la fotografia d'abans, el mitjà per introduir el tall entre allò que ha de viure i allò que ha de morir. Per descomptat, per donar mort, diu Foucault, no entenc simplement l'amor directe, sinó també tot allò que pot ser l'amor indirecte. El fet d'exposar l'amor, de multiplicar el risc d'amor d'alguns o simplement l'amor política, l'expulsió, el rebuig, etc. Vivim en una gran contradicció. Per una banda, tenim tots clar d'entrada que tots formem part de l'espècie humana. Parlem dels drets humans, però com hem vist en la fotografia anterior, sembla que hi ha grups, aquests altres dels quals parlarem, aquests altres amb majúscules, la A amb majúscules, dels quals es parlarà en aquests debats, sembla que hi ha grups, la vida dels quals no val el mateix. Acabo agraint a la professora Bessis, com veureu crec que té un discurs de cert coratge, perquè s'atreveix avui a parlar de l'universal davant d'aquestes fronteres físiques i teòriques que ens pretenen separar. La professora Bessis reivindica l'universal. Amb això acabo. Merci beaucoup, professora Sophie Bessis, per la Universitat de Girona. C'est vraiment un honneur pouvoir commencer. És un honor poder començar aquest debat amb el seu discurs, comencem bé el seu treball, i sabem que és molt útil per pensar, per reflexionar sobre el present. I penso que és molt important perquè dona una miqueta d'esperança pel futur. Moltes gràcies. Perdonin, però no arriba el so. Ara. C'est bon, là. Ok, c'est meilleur. Merci a Anna. Moltes gràcies a l'Anna, que em permetrà, com l'ha dit, ser més breu en la meva presentació, perquè ella ja ha abordat alguns temes que desenvoluparé dins del que pugui, perquè veient l'hora que és ja passaré una miqueta ràpid per sobre d'alguns temes i parlaré de manera senzilla de vegades expliquem les coses una miqueta ràpidament, però poder durant el debat tindrem la possibilitat de desenvolupar algunes qüestions. La meva intervenció es diu Xoc de civilització i lectures culturalistes del món per una desconstrucció del discurs identitari, perquè penso que avui aquest discurs identitari que ens envaeix i envaeix també el pensament acadèmic i aquests discursos són de perill. Després en parlaré i articularé la meva presentació en quatre punts. Primer, com que n'ha parlat, el xoc de civilitzacions. És un mite o és una realitat? De què es tracta? Segon punt. Com
va néixer? Com es va desenvolupar aquesta noció de la civilització? Què vol dir? Tercer punt. I crec que és molt important veure quin és el vincle que hi ha als imaginaris col·lectius actualment entre civilització, cultura i religió. De què parlem? Què és el que engloba aquestes tres paraules en el món actual i els imaginaris actuals? I després, per concloure, veuré com el que anomenem el xoc de civilitzacions és més aviat una guerra d'identitat, intentant veure què és una identitat. Comencem, doncs, amb el xoc de civilitzacions. Hem dit que el xoc de civilitzacions és la cèlebre teoria de Samuel Huntington. El primer article és del 1912. I el que és estrany és que 20 o 25 anys després, aquesta teoria del xoc de civilitzacions no s'ha oblidat en la història, no? Sinó que ha passat en el sentit comú. Ja no és una teoria acadèmica només, sinó que és una visió del sentit comú. Fins al punt que s'oblida, quan es parla del xoc de civilitzacions, s'oblida l'autor, la data del naixement d'aquesta teoria, i aquesta data és important, de fet. I el xoc actual en el nostre món d'avui, el xoc d'identitats construïdes políticament, s'assimila amb un xoc de civilitzacions, perquè la identitat, si tinc temps a parlar-ne més, la identitat, doncs, no és una realitat, sinó que és una construcció política. I ja veurem com és així. I actualment aquesta construcció l'anomenem el xoc de civilitzacions. I aquestes civilitzacions, per essència, per definició, serien irreconciliables i no podrien coexistir en el si d'una mateixa entitat territorial o d'una mateixa societat o d'un mateix estat. És a dir, ens trobem en un discurs o vocabulari de conflicte, i aquestes civilitzacions estarien condemnades a fer-se la guerra a nivell internacional. Crec que hem de tornar a repensar el vocabulari aquí. Aquestes civilitzacions estarien condemnades a fer guerra o combatre en nom de valors diferents. És a dir, actualment les guerres i els conflictes geopolítics que travessen el planeta es transformen en guerres de valors. I aquí hem de fer una distinció entre el que anomenem els valors i els principis. Malauradament, els valors han substituït els principis. Què són els valors? Doncs en general estan units, en aquest sentit comú, a un corpus cultural determinat, mentre que els principis es basen en els postulats d'un cercle comú de drets que defineix la condició humana. I actualment no parlem de principis, doncs, sinó de valors, de guerra de valors. Per exemple, la laïcitat és un valor en si o és un valor polític? Són coses diverses. De fet, quan es parla de valor, de xoc de civilitzacions, totes aquestes afirmacions tenen una cosa en comú. Sí, una cosa comú que autoritza totes les amalgames. Els defensors dels valors de les civilitzacions, per exemple, anomenen aquests valors segons la posició política, i se n'estan de definir el que és una civilització, que és el que defineixen amb una civilització. I els adeptes d'aquest famós xoc de civilitzacions també tenen en comú la
construir aquestes civilitzacions fora d'un context històric. Construeixen aparells ideològics i polítics que no tenen gran cosa a veure amb la idea en si de la civilització. I, per últim, amb la seva oposició i animadversió a tot el que seria la civilització adversa, els adeptes al xoc de la civilització es col·loquen en un universal contemporani que s'ha de reconstruir i consoliden les crispacions suscitades per alguns aspectes de la mundialització i pel retorn dels problemes identitaris actuals. El xoc de la civilització, el recurs a la categoria de civilització, és un element que explica les tensions actuals, però no perquè les civilitzacions estiguin en xoc, sinó perquè aquestes civilitzacions els hi carreguen una sèrie de coses que esdevenen una arma per aconseguir una hegemonia o per mantenir-la. I això no vol dir que la categoria de civilització sigui inoperativa i que no hi hagi cap diferència entre les civilitzacions. És clar que sí que n'hi ha, però creu sortir de la construcció de les relacions transforma la realitat amb una arma de guerra. Les diferències sí existeixen, però per què esdevenen una arma de guerra? Revisitant els sentits diversos que actualment es dona a l'expressió xoc de civilitzacions, veiem quin sentit pot tenir un xoc de civilitzacions. El terme xoc de civilitzacions és pertinent, sí? Durant la història hi ha hagut imperis, exèrcits, que han xocat entre ells, evidentment. Les migracions han fet desaparèixer creences i estils de vida per aquells que van conquerir-les. Però mai la civilització ens ha enxocat al camp de batalla, mai. I això no vol dir que les civilitzacions no s'hagin afrontat. Clar que sí, però com s'han afrontat? Doncs ho han fet mitjançant les ciutats, han elaborat controvèrsies recíproques, controvèrsies religioses també durant l'època medieval, per exemple, controvèrsies filosòfiques també. Cada civilització en general estava convençuda de la seva superioritat davant de les altres civilitzacions que trobava les seves expansions, però mai a la història hi ha hagut guerres de civilitzacions, per exemple. Perquè es parla molt de l'islam actualment. Si agafem els conqueridors àrabs del segle VII que van anar a conquerir l'Orient partint de la península aràbica, aquells cavallers tenien la impressió d'anar a portar una civilització en algun lloc. Pues no, la primera conquesta era la de l'imperi persa. Creieu que es volien xocar amb l'imperi sassànic? No, perquè va ser aquest imperi el que va començar a elaborar la civilització musulmana. I els primers cavallers àrabs es van civilitzar entre cometes amb el contacte d'aquesta Pèrsia conquerida. Les croades també, per exemple, que fan part de l'imaginari totalment antagònic i conflictiu entre el món àrab i l'Europa. Els croats que van anar a envair a Orient Mitjà per alliberar la tomba de Crist creien aportar una civilització a Orient Mitjà? No, al contrari, van
agafar una civilització que van a portar a Europa i que va donar lloc al Renaixement. Les civilitzacions es troben, no combaten. Són els exèrcits i les creences els que combaten. I en el món i la història hi ha hagut guerres de religió, és clar, perquè les religions, per definició, es creuen més autèntiques que l'altra, totes ho fan. I a la conca mediterrània, durant els segles, a l'època medieval, hi va haver conflictes entre l'islam i la cristiantat perquè són dues religions que tenen pretensions universalistes, que tenen la mateixa pretensió universalista i es van oposar en una rivalitat històrica per tenir l'hegemonia en aquesta gran regió que anomenem el Mediterrani i les seves ribes, és a dir, l'Europa, l'Orient Mitjà i l'Àfrica del Nord. És a dir, va haver-hi aquesta guerra de religió entre dues religions amb pretensions universals. I aquestes guerres de religió són discutibles les guerres de religions anteriorment a la cristiantat i a l'islam van ser més importants que les guerres entre l'islam i el catolicisme. Agafem el segle XVI. La França, el segle XVI, el François I, era la filla gran de l'Església, però França es va aliar amb el califat otomà, amb el califa de Constantinople contra Espanya per por de l'hegemonia espanyola, que era la gran potència mediterrània d'aquell segle, i hi havia aliances entre França i l'imperi otomà contra Espanya, perquè la gran rivalitat eren Espanya i l'imperi otomà. És a dir, hi ha guerres geopolítiques que anomenem guerres de civilitzacions i de religions. Històricament això és molt important. Les civilitzacions més grans de la història van sorgir de barreges. No hi ha cap civilització pura. Qualsevol civilització neix de barreges. Mai una civilització va néixer sola. I això em fa recordar a una frase de Levi-Strauss que em sembla important i que diu, així en general, el desastre més gran que li pugui passar a una civilització o una cultura és trobar-se sola, és estar sola. Tota la història ens ho demostra. Així doncs, cap civilització no s'ha construït a l'abric de l'altre, rebutjant l'altre. Us podria donar molts exemples. I de fet, on es troba el problema en el nostre món contemporani? Doncs un element de civilització en algunes condicions històriques es va assimilar a un tros de civilització, una part del tot es va assimilar amb el tot per transformar-se en ideologia, i el que passa actualment amb les religions. És això el que passa. Què passa, doncs, avui? Les versions més reaccionàries de les religions al món han esdevingut les expressions majoritàries de cada religió. A cada religió teniu una dimensió fundamentalisme que esdevé la dimensió majoritària en tots els espais del món musulmà, on l'islam fonamentalista actualment és la versió majoritària de l'islam. Però a Amèrica del Nord o del Sud, per exemple, podem agafar totes les versions fonamentalistes del fonamentalisme, els mormons, els protestants, etc., són visions fonamentalistes. I el llenguatge geopolític assimila la religió a la civilització. I és aquí
que dic que la part es pren per tot. Una religió, que és un element entre tants d'una civilització, actualment resumeix una civilització completa, i això és el que Huntington volia dir. Perquè ell va dir que el xoc de civilitzacions està entre l'Islam i Europa. En fi, què vol dir? L'Islam és una religió, no una civilització. Hi ha civilitzacions al món musulmà, però no hi ha l'Islam com civilització. I així és com podem discutir la teoria del xoc de la civilització. El segon punt, per què aquesta paraula de civilització ressona en els imaginaris col·lectius? Com va néixer aquesta ressonància? Doncs durant molt de temps no es va parlar de civilització, i en un moment donat de la història d'Europa, a partir del moment en què l'Europa va començar a expansionar-se a nivell planetari, va forjar el concepte de civilització per justificar teòricament i moralment les seves empreses imperialistes. La conquesta ibèrica, per exemple, de l'Amèrica Central i del Sud, al segle XVI, veig que aquesta conquesta es va fer en el marc ideològic d'una expansió de la cristiandat que van començar a anomenar civilització, encara que la realitat de la conquesta anés molt més enllà del proselitisme religiós, perquè la realitat econòmica de la conquesta era la realitat major i del que s'anomena el segle d'or, Espanya, el segle XVI i XVII, perquè la dimensió econòmica de la conquesta era molt important, era aquest el punt. Però es va començar a forjar el concepte de superioritat de les civilitzacions i els segles XVIII i XIX, quan Europa es va crear amb el seu imperialisme modern, va conquerir una gran part del planeta en nom de la superioritat de la seva civilització. I a l'època, quan mirem els textos de l'època, no hi havia civilitzacions, hi havia una, la civilització, que era evidentment la civilització europea, considerada com l'única que meritava el qualificatiu de civilització. I en aquell moment es va produir aquesta construcció d'un deure europeu, que era d'anar a civilitzar els altres pobles del món en nom de l'única civilització que existia al planeta. És a dir, l'aparell ideològic de la colonització europea es va fundar en aquesta noció de superioritat de la civilització europea per sobre de les altres, i a partir d'aquell moment totes les civilitzacions van començar a ser classificades segons una jerarquia en la qual la civilització europea es va col·locar a la part principal, i cada població sotmesa devia esforçar-se a intentar imitar la civilització europea. Fins a la descolonització dels anys 1860, més o menys, es pot dir que l'Europa era una junció mimètica. Ser civilitzat volia dir aconseguir imitar Europa o Occident, diguem-ne, perquè a Europa se li van afegir l'Amèrica del Nord, que és una ampliació d'Europa. I per la immensa majoria dels europeus i dels americans, el model propost per Occident constitueix l'horitzó que no se pot sobrepassar de la condició humana. L'horitzó de la condició humana consisteix en assemblar-se als occidentals, en esdevenir occidental, i no hi ha res més a l'humanitat fora d'aquesta reproducció mimètica de la civilització occidental. En el fons, quan Foucault, el 1990, va forjar la seva teoria de la història, ho va fer després de la caiguda del mur de Berlín i del comunisme, és a dir, en el moment del triomf de la ideologia
liberal capitalista. I per ell el triomf d'aquesta ideologia era la fi de la història, perquè tot el món esdevindria liberal capitalista i així la història s'hauria aconseguit. La fórmula és una mena d'escatologia secular que pensa l'Occident des de fa segles, i així és com ha defensat els seus interessos. Si ens desplacem al punt de vista econòmic, podem dir que gran part de les errades i dels problemes del desenvolupament venen d'aquesta convicció íntima que la trajectòria singular de l'Europa es pot erigir en model universal del progrés. El progrés consisteix en seguir la trajectòria singular de l'Europa que es vol escalar, que vol augmentar actualment, i que Europa ha exportat a la resta del planeta. Actualment, Europa i Amèrica no fem servir el terme de superioritat perquè políticament és incorrecte. No es tracta de dir la civilització occidental europea superior a les altres, però la pràctica, de fet, aquesta noció de la superioritat existeix en el món. Existeix a Europa, perdó, i és un perill. Perquè quan es parla d'universalisme, quan es parla de l'universal, els imaginaris col·lectius, ja sigui Europa o la resta del món, aquests principis universals s'assimilen a la civilització occidental i és un dels impassos en el qual es forgen els principis universals, és a dir, el repte actual pels universalistes consisteix en desoccidentalitzar aquest principi universal, i en la mesura en la qual durant alguns segles Europa va tenir aquesta noció de superioritat i va assimilar principis universals a la seva pròpia civilització, com a reacció les resistències de les poblacions dominades es van coagular voltant d'alguns punts de les seves creences i formes de vida. I aquestes formes de vida i creences eren oposats a la laminació colonial, com podem dir, i en el món occidental la religió de vegades va ser l'element ideològic que va federar les resistències a la colonització. En diversos països, la lluita d'alliberació nacional es van fer en nom de la religió, també en nom de l'identitat religiosa d'aquells pobles. No és l'únic cas, perquè en el món colonitzat els moviments de liberalització també els van crear èlits modernistes que reclamaven l'aplicació en el seu país de principis considerats com a universals. És a dir, hi ha dos tipus de resistència a l'hegemonia occidental en el món que es va ser colonitzat i alliberat el 1860 i resistències també en nom de l'universal. I ara veurem com actualment en el món no occidental hi ha una batalla a l'interior de les societats entre els portadors d'un projecte universalista i els d'un projecte identitari. I passaré al meu tercer punt, que és el vincle que podem fer entre civilització, cultura i religió. Ara s'ha de fer una mica d'història recent. No tornaré a començar des del segle XVI, com he fet abans, no? A partir de la fi de la Segona Guerra Mundial i de la descolonització, hi va haver un eclipse
de la categoria civilització, l'evolució del món, dels nous pols de potència o de força, van deixar de banda la noció de civilització. Perquè a partir de les independències, quan es van criticar les ideologies colonials, la noció de civilització va estar molt vinculada a les ideologies expansionistes europees i el moviment de descolonització va fer oblidar aquesta qüestió de la civilització i el món es va basar en altres criteris. Entre la fi de la Segona Guerra Mundial i dels anys 70 i els anys 70, el món es basava en altres lògiques i la principal era el conflicte socialisme front de capitalisme. El món capitalista contra el món socialista. I és interessant veure que el capitalisme i el socialisme són dos universals seculars, laics, competidors, i cada un d'ells ha volgut enrolar el conjunt dels pobles al món a la seva manera. El socialisme va esdevenir un universalisme laic i el capitalisme un universalisme secular, i fins als anys 80, més o menys, les lluites ideològiques al món van posar en competició aquests dos universalismes que van sortir de la meva matriu, és a dir, de les llums europees que van crear aquestes dues rames d'ideologies europees, socialisme i capitalisme liberal. I a finals, i en els anys 80, la fallida d'una de les dues branques va fer qüestionar l'equilibri, és a dir, la fallida del socialisme, evidentment, perquè als anys 80 es va assistir a la caiguda de la ideologia socialista i a l'enfonsament de les parts que creien ser-ne els representants, és a dir, l'enfonsament del bloc comunista. I aquest enfonsament d'aquesta gran utopia laica encarnada pel comunisme, siguin quines siguin les crítiques que puguem fer del comunisme, no és el meu objectiu, evidentment, però el comunisme va ser una gran utopia secular, quasi un gran messianisme secular, i la fallida del mateix i la victòria del liberalisme van inaugurar en els anys 80, la segona meitat dels anys 80, una nova època de conflicte ideològic marcat per la tornada de la noció de civilització que s'havia oblidat des dels anys 50 fins als 80. I no és per casualitat que sí, després apareix la desaparició de la Unió Soviètica, perquè va ser 1892. I la desaparició de la Unió Soviètica va ser l'any 80, per això Huntington va començar a parlar del xoc el 92. I aquests anys 80 van estar marcats per, és a dir, van obrir una nova seqüència històrica, després la gran seqüència històrica del conflicte entre el capitalisme i el comunisme. Es va obrir, doncs, la revolució conservadora. De fet, els iniciadors d'aquesta nova seqüència històrica, a nivell econòmic i ideològic també, que van ser Ronald Reagan als Estats Units i la Margaret Thatcher a Gran Bretanya, ells mateixos van anomenar la revolució conservadora aquella època. I aquesta revolució va trobar les seves fonts d'estimació en una ruptura amb tots els paradigmes de l'època anterior. Ruptura manifestada en tres maneres: en l'unificació econòmica del món, en la idea del liberalisme i la mundialització o globalització, marcat per una explosió de les desigualtats mundials i nacionals, és a dir, les desigualtats mundials en augmentar
I també van augmentar en els països, perquè aquesta desregulació de l'economia mundial va crear el procés de formació de les desigualtats i el va fer augmentar, de fet, aquest procés. I és interessant constatar que, paradoxalment, aquesta crescuda de la riquesa d'uns i l'agravació de la pobresa dels altres va provocar una desaparició de la solidaritat de classe en el món que va ser substituïda per la solidaritat comunitària. I això és bastant característic en períodes d'inseguretat en els quals es refugia en el que se suposa que li pertany, és a dir, l'augment de les desigualtats mundials. Segon punt, la deslegitimació de l'universalisme. Siguin quines siguin les crítiques que s'han fet de la guerra de les llums de la història, aquest universalisme es va fer implantant les ideologies identitàries, ideologies específiques. I la política no li agrada el buit. Llavors, el buit deixat per la desaparició del socialisme en formes o versions diferents es va omplir amb ideologies conservadores que es basaven en paradigmes identitaris, religiosos sobretot, paradigmes identitaris en base religiosa per alguns o per base racial per d'altres, o en base nacionalista també. Es van crear els micronacionalismes en tot el món. I aquest tancament en els paradigmes religiosos, racials, ètnics, etnoracials o nacionalistes els van implantar grups que van crear ideologies en el seu tancament per conservar una hegemonia o per construir noves hegemonies i per lluitar contra principis de la... I a partir dels anys 80 els principis van ser substituïts pels valors. I així van aparèixer altres conflictes mundials en dimensions geopolítiques i econòmiques emmascarats per aquestes famoses guerres de valors. Podem dir que aquests postulats culturalistes no es basen en religions tots, no, tot i que aquest últim ocupa un punt dominant a la teoria del xoc de civilitzacions. Però podem trobar també altres guerres de valors que agafin com a paradigma la religió, la Xina, per exemple, com potència mundial actualment, o altres països com Singapur, Birmània, malgrat la relativa liberalització que està tenint. És a dir, per envasar-se molt règim de la democràcia al règim de Xina presenta els valors asiàtics que serveixen als poders autocràtics a enviar l'universalisme democràtic en el camp universal. La religió ocupa un lloc molt important i hegemònic en aquesta nova construcció identitària en el sí de la geografia que correspon als tres monoteismes procedents del monoteisme abràmic, és a dir, el món musulmà, el món cristià, el món jueu no existeix, està reduït a l'estat d'Israel, i on hi ha retraccions identitàries que són molt importants actualment.
I a partir d'aquesta lectura podem comprendre actualment el mal ús que es fa actualment del terme civilització i les amalgames, amb les quals el mal ús d'aquest terme dona lloc. I el citaré una frase de l'economista íntim Matthias Sende, que rebutja completament la divisió al món entre cultura i civilització. I el seu anàlisi és molt pertinent i diu: els pobles del món poden dividir-se en tipus de civilitzacions diferents? Existeix alguna superioritat o alguna prioritat a favor d'una tipologia o de la població mundial que es prefereixi davant d'altres mètodes de classificació basats sobretot en el règim polític, la llengua, la literatura, la nacionalitat, la professió, les classes socials? Per què? Per què dividir el món entre cultures i civilitzacions? Per què fer-ne una prioritat? Evidentment, són prioritats polítiques. I actualment utilitzem molt més el terme cultura per dividir les poblacions del món, molt més que el terme civilització. I aquest canvi del terme cultura en civilització no és neutre. Com els deia abans, totes les grans civilitzacions van sortir d'una barreja. Les civilitzacions són productes de mestissatge, mentre que la cultura es pot considerar com la propietat del grup més homogeni, més restringit. Així doncs, una cultura es considera com menys matitzada que una cultura. Però què significa l'afirmació actual segons la qual els pobles es definirien segons la seva cultura? Què és una cultura? La cultura és un terme molt maltractat en aquests moments. És un terme que tothom utilitza de qualsevol manera. És un terme que s'ha instrumentalitzat i per això s'ha de ser molt prudent, crec, quan utilitzem el terme cultura. Perquè com més que es defineix una cultura? Com podem definir una cultura? Es defineix segons els seus arts, les seves arts, o segons les seves estructures de parentiu, les seves estructures socials? Es defineix segons les seves modus de viure d'aquí en una cultura? Els modus de viure, les classes dominants i les clapes dominades són el mateix? Les formes de viure dels ciutadans són totes les mateixes? No hi ha categories a les societats, joves, vells, dones, homes, no? Quan es parla de cultura, parlem de la cultura de qui dins d'una societat? I és molt estranya actualment veure que utilitzem més el terme cultura per definir població que no pas el terme societat. I per definició, una societat és heterogènia, mentre que la cultura ens porta a una sola cosa. I realitim habitualment la cultura segons la seva religió dominant. Per això parlem, per exemple, de cultures, i es defineixen segons el llenguatge polític identitari de les èlits, i no per les diversitats existents a l'interior de la societat. La història sempre ha construït cultures dominants, pobles imperialistes dominants, que sempre han sigut guerrers o pacífics, més o menys, però actualment és interessant veure que aquestes cultures que es resumeixen a la seva religió es defineixen contra, no per. Així doncs,
Examinarem per què aquestes construccions identitàries contemporànies es defineixen contra i no per o a favor de. La paraula cultura, sobretot quan s'assimila a la religió, a la construcció contemporània, aquesta paraula cultura és una paraula fossilitzada i reductora. Fossilitzada perquè la cultura actualment es considera com una variant sociològica, antropològica, molt poc immutable, és a dir, pertany a aquella cultura. Hem de recordar que no pertanyem a tal cultura, sinó que els sers humans som el producte d'una cultura, però produïm cultura també. I la cultura, per definició, és un procés històric de construcció, destrucció i continuïtat. És a dir, mai podem considerar la cultura com una variable actualment. Actualment així és com es considera. Un procés de reducció, perquè s'assimila a la part de la cultura dominant. O sigui, parlem de país i cultures musulmanes, fent una homogeneïtzació. Com saben, el món musulmà va de l'Indonèsia fins al Marroc, i és evident que no hi ha només una sola cultura aquí, sinó civilitzacions diferents, històries diferents, cultures diferents. Actualment parlem de la cultura musulmana, que no té cap sentit real. Evidentment, la religió sí, tot i que, en fi, hi ha variants a la religió musulmana. I en el món occidental, des de fa 30 anys, no pas més, es parla de cultura judeocristiana. Però què és la cultura judeocristiana? Si agafem els llibres d'història dels anys 1950 o 60, en els quals hi havia una definició de la civilització europea, es deia la civilització europea i grecollatina. És tot el que hi havia en tots els llibres grecollatina, és a dir, una definició secular de la civilització. Europa és un fill de Grècia i de Roma. Un filòsof com Emmanuel Levinas va anar una mica més lluny i va dir: Europa és filla de Grècia i de la Bíblia. I actualment empleem aquest terme de judeocristià en el qual no hi ha cap realitat, perquè en el fons l'Europa cristiana es va definir durant un mil·lenni i mig pel seu antijudeisme. Com podem rebutjar aquest mil·lenni i mig actualment per construir novament un objecte ideològic que s'anomeni l'Europa judeocristiana? I estem en plena construcció de cultura musulmana, judeocristiana. Aquests són objectes políticament que s'han construït així. No tinc temps, malauradament, de veure el per què s'han construït políticament i quins són els interessos d'aquestes construccions de les dues parts. Aquest fenomen de fossilització i de reducció fan que adquirim la cultura de la història com elements no variables. I última constatació, aquesta fixació culturalista porta a considerar la impossibilitat de que es comuniquin les cultures entre elles. Són estancs. De fet, estem en un moment de la història, de les idees, en el que postulem l'estancaïtat de les cultures entre si,
i suntuaritzem les cultures en nom d'una autenticitat, d'una puresa que exclou qualsevol possibilitat de barreja i d'alteració. De fet, l'altre es considera un perill en tot el món actualment. La civilització es construeix pensant en els altres. O sigui, veiem com es fixen identitats quan rebutgem tenint en compte l'estatus ideològic, és a dir, la plasticitat. Suposant que no s'accepti el terme identitat, l'identitat només pot ser plàstica, evolutiva, i no pot ser quelcom fixa perquè s'ha construït políticament. Us parlava de l'associació mimètica, de l'associació occidental, i actualment aquesta suma mimètica ha deixat lloc a assignacions identitàries. Hem nascut a tal identitat, vivim la vida en aquella identitat suposada i tornem a aquesta identitat suposada. I, per passar al meu últim punt, així és com hem entrat en les guerres d'identitat des de principis dels anys 1980. I en cada gran regió del món hi ha empresaris identitaris que construeixen retòriques ideològiques de pertànyer a un grup a partir d'aquest discurs identitari. Actualment es parla molt del món musulmà. Els diré, doncs, que les regions del món o l'islam és la religió més important, el proselitisme on viu i l'impacte de la revolució islàmica iraniana han accelerat el futur del fundamentalisme, que ocupen una part important de grups polítics en aquella part i que passen la retòrica en la defensa d'identitats que es veurien amenaçades pels valors occidentals. I aquest discurs antioccidental no impedeix que es facin aliances amb règims occidentals. I què fan els règims occidentals actualment? Doncs lluitar contra les modalitats armades d'aquests moviments fonamentalistes que s'anomenen jihadistes, però no lluiten amb les expressions polítiques d'aquests moviments perquè hi ha alguna cosa més important per ells, que és la lògica del mercat, i els moviments de l'islam econòmic són moviments ultraliberals que són més importants que les anomenades guerres identitàries. El segon punt que faci que hi hagi guerres entre les identitats és el fundamentalisme àbit, el món musulmà, que fixa la pluralitat històrica de l'islam en una única modalitat, és a dir, la de la seva expressió més oscurantista, que és el del wahhabita, però no tindré temps a parlar-ne, però és important a nivell geopolític el món contra el jihadisme i el fet que els seus aliats privilegiats siguin les monarquies fonamentalistes. Aquí hi ha una contradicció que em sembla interessant i n'hem de ser conscients. El segon punt, la immigració. La migració del sud al nord actualment no és majoritària en el món. Diguem-ne que en el moviment mundial de migracions actualment el 50% són del sud al sud i l'altre 50% és immigració del sud al nord. Però és veritat que les poblacions originàries dels països del sud del món
han vist que augmentava la seva quantitat en dinàmiques migratòries, Amèrica del Sud, Amèrica del Nord i el món àrab i Àfrica subsahariana envers l'Europa. I aquest canvi de dinàmiques migratòries, aquesta acceleració dels moviments migratoris envers els països del nord de l'Europa, ha tingut lloc com un moment històric especial que és en context de crisi, perquè des de fa més de 10 anys actualment hi ha una crisi econòmica que és greu a Europa i una desindustrialització d'Europa, i aquesta acceleració del moviment migratori ha tingut lloc en un context d'empobriment de les antigues classes obreres europees i de les categories inferiors de les classes mitjanes, i aquests dos grups són sensibles a altres retòriques identitàries que són les que produeix l'extrema dreta europea, retòrica que suposa el multiculturalisme, i són construccions polítiques que permeten a aquestes classes obreres són precàries ara, els hi permeten escoltar aquestes identitats que són les del món musulmà. No tornaré a parlar del tema, sinó que és gràcies a aquesta retracció identitària pel que Donald Trump ha guanyat als Estats Units, veient el discurs d'aquestes identitats que s'anomenen populistes en aquests moments, ajudades pel fonamentalisme protestant. I el meu tercer i últim punt és el següent. Davant aquestes construccions d'empreses identitàries per conquerir o no perdre posicions hegemòniques, com podríem sortir d'aquests impassos, de l'impassos religiosos, de construccions identitàries, i per tornar a trobar un sentit universal al nostre món actual? Foucault creu que la mundialització és una altra forma d'universal, i jo estic convençuda actualment que el procés de mundialització que coneix el món actual des de fa 30 anys ha estat un factor determinant de la pèrdua dels principis universals, perquè la mundialització ha donat peu a aquestes empreses identitàries, perquè s'ha uniformitzat el món, i això s'ha fet davant aquest fenomen de mundialització. I com se'n pot sortir d'aquí? Si parlem dels postulats que us he mostrat, és a dir, que els conflictes actuals no són de civilitzacions, parlo de conflictes internacionals, no locals, és a dir, no són conflictes de civilitzacions, sinó entre identitats construïdes, i reaccionen entre ells. Així doncs, és possible resistir-se a aquesta assignació generalitzada envers la diferència? Perquè aquest és el cas. Com va el món d'avui? Com es construeixen els conflictes? Doncs es construeixen, és a dir, parlat de l'Islam i l'Occident, que s'ha davant un Occident uniformement democràtic i un altre conquistat pel totalitarisme islàmic, és que Occident és totalment democràtic i el món musulmà està conquerit pel totalitarisme islàmic? Doncs no, ni una cosa ni l'altra. Aquest postulat no es pot analitzar, no és real. Ce que l'on peut dire et qui montre que ce postulat ne résiste pas à l'analyse,
I és així perquè si parlo del món musulmà actual, veiem que el conflicte entre el projecte de societats universalistes i projectes de societat que venen de la reclusió identitària no són un conflicte nord-sud. A cada societat aquests conflictes han esdevingut conflictes interns i és important que el fet que actualment, si agafem cada país del món àrab o musulmà o la Xina, com deia abans, doncs els conflictes entre valors, entre el que és específic i els principis universals han esdevingut els principals conflictes interns. És a dir, hi ha projectes de societat que estan entre competència que marquen la vida política dels països que considerem completament homogenis pel que fa a rebutjar l'alteritat, l'altre. I de fet, l'altre canvia segons l'època, el context, i és la necessitat de l'altre el que és important. Si agafem Gran Bretanya actualment, per exemple, que és un tema molt interessant des del Brexit, els grans víctimes de la marginalització, de persecució, són els polonesos. Hi ha una mena de racisme antipolonès perquè ells són la imatge de l'altre. És a dir, l'imatge de l'altre canvia durant la història i les circumstàncies. L'altre és un arquetip, de fet. Pot ser jueu en el moment del nazisme a Europa, o pot ser àrab o musulmà actualment a Europa, i pot ser el que vulgui l'altre en realitat. I així veiem a quin punt l'altre és una, fins a quin punt l'altre és un arquetip. O sigui que amb la desconstrucció d'aquest discurs identitari és on cal trobar el camí de l'universalisme amenaçat per la situació del món actual. I en el fons, el món occidental, en gran part de la seva història, havia creat un occidental universalisme construït al voltant del darwinisme de les civilitzacions, és a dir, que unes civilitzacions són superiors a les altres. Era un universalisme fals, doncs, o sigui que calia desoccidentalitzar els principis universals. I actualment aquest fals universalisme el va succeir un diferencialisme totalment conflictual i que porta conflictes geopolítics emmascarats per les seves retòriques identitàries. I crec que aquest diferencialisme és més el símptoma de paraules contemporànies que no pas l'explicació dels conflictes contemporanis. El mal contemporani és aquest diferencialisme que no és l'origen dels conflictes, sinó que mascara els conflictes contemporanis. Crec que he parlat una miqueta massa i acabaré el meu discurs aquí. Anem a començar el debat, si us sembla. No se sent? No se sent? Ara? Ara millor? No, tampoc? Està ben obert. El tinc ben obert, però sembla que no se'm sent. Bé, intentaré cridar més. Comencem el debat. Després d'haver escoltat a la professora Bessis, ara ha vingut la... Alguna pregunta? Mira, alors, merci beaucoup pour la conférence. Et je trouvais d'accord, merci. Merci beaucoup pour la conférence. J'ai trouvé beaucoup de très intéressant la distinction.
estat molt interessant aquesta diferència que fa entre valors i principis. I voldria preguntar-li si podria desenvolupar una miqueta aquesta diferència, sisplau. Gràcies. En el fons, què és allò que anomenem els principis universals? Doncs, entre altres, sortien de l'època dels llums, i els principis universals, fins i tot si han sigut instrumentalitzats, es basen en una base fonamental. És a dir, l'unitat del gènere humà és el principi de base. Sigui quina sigui la diversitat, no som tots iguals, evidentment, a nivell de les nostres civilitzacions, memòries o llengua. Però hi ha un concepte fonamental, que és l'unitat del gènere humà. I tots els principis universals venen d'aquesta base, és a dir, que tot qualsevol humà val un altre, i per tant hi ha drets únics al fet de pertànyer al gènere humà. Aquests drets són la llibertat, evidentment, perquè tota la filosofia de les llums es basa en aquest concepte de llibertat, sobretot la llibertat de l'individu, a la construcció de la persona, del subjecte. I aquest individu lliure, i a nivell polític, és un subjecte de dret, absolutament. És a dir, té el dret d'escollir o revocar qui el governa. Té dret a la llibertat de consciència, té dret a la llibertat de pensament, té dret a pensar de manera diferent al seu veí. I això em recorda a la primavera àrab del 2011. Tres paraules poden ser un bon resum del que pot ser l'universal. Les poblacions que lluitaven contra les dictadures a l'època tenien tres paraules: fetitxa, llibertat, justícia i dignitat. I es van lluitar a Tunis, a Tunísia, al Caire, a Síria al principi, abans la guerra. Aquestes eren les bases i els principis que, més enllà de les civilitzacions i de les cultures, poden ser reivindicades per qualsevol element del gènere humà. I valors no són el mateix. Els valors estan vinculats a una cultura particular o específica. Per això els deia abans que els europeus parlaran ara de valors judeocristians, altres de valors islàmics. I els valors no suposen com a postulat que el gènere humà existeixi. Existeixen europeus, musulmans, cristians, etc. Però a la noció de valor no hi ha aquesta noció de valor de gènere humà. La laïcitat, per exemple. Personalment, hi estic a favor, però hi ha una diferència aquí entre un principi i un valor. Quan un polític francès, agafo Manuel Valls, que és d'origen català, crec, oi? Quan ell diu la laïcitat és un valor de França, jo no l'entenc, aquest discurs. La laïcitat és un valor de França. La laïcitat és un valor de França? Això voldria dir que la laïcitat no es pot universalitzar. Al contrari, com es pot universalitzar la laïcitat? Doncs dient, la laïcitat és una modalitat de viure junts a l'interior d'una societat. És a dir, en una societat
perquè les persones de religions diverses puguin viure sense que un li imposi la seva visió del món a l'altre, l'Estat ha de ser neutre en relació a totes les religions. I la laïcitat és la laïcitat de l'Estat. Perdó, volia dir la neutralitat de l'Estat en relació a qualsevol religió. I això no és un valor, sinó un principi, el principi de neutralitat per dirigir el principi de viure junts. No sé si li respon, sí? C'est passé. Oh, ok. Merci beaucoup pour la conférence. C'est très intéressant. Et je voudrais faire une question. Non? Voldria fer-li una pregunta sobre les pròximes eleccions franceses. El problema és que si no parlen al micro no arriba el so a la cabina i no es pot traduir. Ho sento, però ens hem quedat sense so a la cabina. On peut parler de Marine Le Pen. Es pot parlar de Jean-Marie Le Pen? El discurs de conflicte de civilitzacions i criminalització de l'altre i de la civilització, diguem-ne no occidental, estarà present a la campanya. Que sí, què en pensa? No tinc la resposta a aquesta pregunta, però com li deia abans, en període de dificultat, de precarització d'alguns elements de la població, aquests elements que estan en situació precària buscaran allò que els dona seguretat, allò que en teoria els protegirà. És l'antiga teoria del buc expiatori. En fi, la mateixa teoria en formes diverses durant la història. És a dir, aquestes poblacions precàries, ja siguin els blancs que van dotar a Donald Trump o els elements de la classe obrera francesa que votaran Marine Le Pen. És interessant veure que el seu electorat actualment és una part de l'electorat comunista de fa 30 anys i això es troba a tots els països europeus. Així doncs, els obrers que votaven comunistes fa 30 anys voten el Front Nacional actualment. I per què és així? Doncs perquè no se senten protegits ni per una gran força reguladora, és a dir, l'Estat cada vegada és menys protector. El món és un món amenaçador, en molts casos, i així doncs cal trobar quelcom. És a dir, la culpa és d'aquí, a qui li donem? Perquè si són desgraciats, si ens sentim amenaçats, si les coses no van bé, la culpa és de l'altre, evidentment, i la construcció de l'alteritat es fa a partir d'aquesta noció del malestar, de la fragilització d'una societat. I els empresaris identitaris ho van entendre molt bé, això. I la culpa, doncs, saps què és de l'altre. I actualment el moviment d'extrema dreta a Europa
com el Front Nacional de Marine Le Pen és la falta dels immigrants. Per què els immigrants són els altres? Bé, de l'altra banda, del Mediterrani, el discurs fonamentalista diu que la culpa és dels occidentals, els occidentals són els altres, i el que és extremadament perillós és que si aquests discursos són complementaris, de fet, i que vagin amunt i avall, són quasi aliats objectius, i evidentment la retòrica i identitària apareixerà al discurs de la campanya electoral a França, és evident, perquè Marine Le Pen jugarà un paper molt important en aquesta campanya i dirà la França és pels francesos. I què és un francès? Aquesta és la pregunta que ens hauríem de fer. Doncs, perquè els francesos actuals o les franceses actuals no són els mateixos de fa 50 anys o fa 3 segles. I les personalitats canvien, però evidentment la Marine Le Pen diu s'ha de consumir francès, donar treball als francesos, i utilitzarà aquest discurs identitari del tancament identitari per donar la impressió als seus possibles electors que estan protegits per aquest discurs, perquè les poblacions precàries busquen protecció i la troben a les retòriques populistes en base identitària. I això tornarà, i tant, igual que l'extrema dreta a Alemanya, es critica l'Angela Merkel, dient, mira, pel drama d'Alemanya ha vingut pel milió de refugiats sirians. El discurs és el mateix, el discurs de la Marine Le Pen és banal, no té res d'original. És el mateix que el discurs de qualsevol altre que estigui a l'extrema dreta. I això tornarà a la campanya francesa, evidentment, malauradament. Però aquest perill in extremis no és l'extrema dreta en si, sinó el fet que els partits de l'art polític clàssic s'uneixin al discurs de l'extrema dreta, li tenen tanta por que recuperen la seva retòrica. I quan sento alguns polítics dels partits clàssics agafar retòriques d'extrema dreta, igual que quan sento el sud de la Mediterrània, alguns polítics que reprenen retòriques fonamentalistes per intentar ser populars en algunes classes socials, veig que els camins són els mateixos i els perills són els mateixos. Alguna altra pregunta? No, mentre ho penseu, una pregunta per... Ah, hi ha una, perfecte. Ho dic en català. Me sents? Vale. El tema de principis universals o de valors, els principis no són també una manera de justificar-se políticament o moralment davant de la seva falta d'acció? La pregunta, que ara ho dubto, no, que si allà ha contraposat principis i valors, el que entenc que amb la teva pregunta el que estàs dient és si recórrer als principis no podria ser una manera de quedar-se en l'àmbit teòric i no passar a l'acció? Sí,
per exemple, els principis de quedar-te en els principis dels drets humans, però sí, en els principis hi estem tots d'acord, però sense canviar res a la pràctica, és això el que vols dir? Sí, perquè també ho veig políticament una estratègia, o sigui, és superinteressat. Ja. I també ho veig sota el prisma de que això ha estat fet sota una mirada concreta molt occidentalitzada. Llavors, ja. No em queda clar. Sí. Faré una mica d'història novament. Durant la història, cada grup humà ha aportat alguna cosa. Els xinesos van inventar l'impremta. De fet, van ser els coreans. Espera, ara no t'ho puc dir, però... Porteu-li uns auriculars. Ha estat una civilització de llibres. D'altres civilitzacions han aportat... Una civilització dels llibres. Llibres, perdó. Altres civilitzacions van aportar altres coses. La pintura contemporània, per exemple, no existiria. Sí, els pintors més importants de principis del segle XX no haguessin mirat les màscares africanes, per exemple. Europa, efectivament, ha formulat alguna cosa. No ha inventat o ha inventat parcialment. En el fons, si es miren totes les grans religions de la Bíblia, fins al Bhagavad Gita, veuríem que hi ha injuncions morals que s'assemblen, que són les mateixes per tot arreu. No mataràs el pròxim, per exemple, respectaràs això, respectaràs allò, no seràs adúltera. En fi, les idees morals són universals perquè es troben en tots els grans corpus universals. Però durant molt de temps han estat injuncions morals. Què va passar a Europa entre el Renaixement i el segle de les llums? Doncs hi va haver un fenomen important. Europa, entre els segles XVI i XVIII, es va secularitzar, és a dir, el pensament europeu es va separar de la injunció religiosa i va pensar més enllà de la religió, per la qual cosa Europa va poder transformar les seves injuncions morals en allò que els filòsofs del segle XVIII van anomenar el dret natural. I aquest dret natural o drets naturals es van transformar en drets polítics, i així, d'una manera molt ràpida, evidentment, podem veure què va portar a Europa. Doncs això va portar a Europa, per una banda, un pensament profà, totalment separat de la religió, que va permetre transformar la moral en política i els drets dels creients en drets dels ciutadans. Perquè abans els creients tenien drets i la injunció moral es va convertir en drets naturals de l'individu humà. Per què? Doncs després, durant tota l'aventura colonial, Europa va instrumentalitzar aquest corpus en nom de la civilització, etc.
Però si Europa va poder aportar aquesta traducció de l'injunció moral al corpus de dret, perquè jo, no europeu, no ho agafaria, això d'Europa. Tinc dret d'agafar-ho també, tinc dret d'universalitzar-ho. No és perquè un concepte vagi néixer en algun lloc o un invent, no és per això que jo no tingui dret d'apropiar-me'l i dir que és meu. Igual que Europa va dir l'empremta, jo la vaig crear jo, jo dic que els drets humans són meus, perquè que ho sàpiga, sigui quin sigui el color que tinguem o la religió que professem o el país d'origen, no tenim ganes que ens torturin o ens matin, o no tenim ganes de passar tota la vida a la presó, sinó que tenim ganes d'escollir els que ens governin i no viure sota una dictadura. A partir del moment en el qual tots els humans ho comparteixen, per no dir que són conceptes de tipus universal. No em molesta que no vagin néixer a Europa ni que fossin formulats a Europa, això és incontestable i és clar, i formulats de manera profana. Però no veig per què, pel fet que es vagin formular de manera profana a Europa, m'hauria de prohibir apropiar-me'ls. És l'única cosa que li puc respondre. I si me'ls apropio, els faig esdevenir universals. Je vous remercie beaucoup d'avoir eu la patience de m'écouter. Moltes gràcies per haver tingut la paciència d'escoltar-me.